I ja que parlem de mercat laboral, cada dia 4 presos, 4 que encara en la recta final de la seva condemna, troben feina a Catalunya. Darrere la fredor de les estadístiques, però hi ha persones com aquesta. Me'n vaig al curs, i a la directora de l'escola li va agradar com treballava. I a partir d'aquí vam començar a fer contractes i, bueno, a dia d'avui segueixo aquí. Jo estic molt realitzat. Torno a tenir una feina normal, fixa, ja puc tornar a fer vida normal, sense tenir que fer de les meves. Bé, em sento molt bé. Tener un trabajo y poderme reciclar como profesional y volver a empezar, tener esta oportunidad para mí ha sido muchísimo. No me lo esperaba porque lo veía todo muy negro, ¿no? Imagínate estar en una cárcel, pues se ve todo muy negro, se ve todo muy negativo. He vuelto a nacer otra vez. Han tornat a néixer la Mònica i el Jordi, amb l'ajuda, això sí, del programa de reincorporació de l'obra social La Caixa. I aquests dos no en són els únics. Miquel, bona nit. Ni molt menys. Bona nit, Josep. L'any passat, 3 de cada 4 interns que es van acollir al programa van trobar feina, en van ser prop de 400. La iniciativa s'adreça a reclusos en tercer grau. Ja sigui com a mossos de magatzem, com a ajudants de cuina o com a cambrers, l'important és que recobrin el contacte amb l'exterior per poder reincorporar-se al mercat laboral. En projectes com aquest, a Catalunya, només hi ha un 30% de reincidència. L'èxit de la reinserció té molt a veure amb la inserció laboral. Intentem ajudar a sortir de la presó sense els barrots que es troben en sortir de la presó. L'obra social La Caixa ha destinat més de 2 milions d'euros al programa per garantir que tingui continuïtat durant tot el 2017.